L'Hotel Font del Pas de Beseit ha estat l'escenari de la segona edició de les jornades Recavilant, Turisme en Futur, impulsades per l'Associació d'Empresaris Turístics de la localitat. La iniciativa neix amb la voluntat de crear un espai de debat i d'intercanvi d'experiències per enfortir el sector al territori. I sobretot turisme sostenible, que pensam que és la base de que això aquí funciona, perquè ens hem de mirar en espills de persones que facin coses que realment vagin enfocades a la natura i vagin enfocades a la gent del territori també. Una de les ponents convidades ha estat Susana Cubell, gerent de Zona Cero, al Sobrarbe. Este projecte s'ha convertit en un referent en la recuperació de camins tradicionals per a ús esportiu, especialment per a la bicicleta de muntanya. Són camins que estan al costat dels municipis o dels petits poblets i llavors donen molta mobilitat per la gent que hi vivim allà perquè coneixem el que tenim que està amagat i després pel visitant que ve són excursions o anar a altres llocs que ja es diferencien d'on estan sempre massificats, és promocionar el territori d'una altra manera, tenim un territori molt ampli amb moltes coses ocultes que gràcies a la recuperació d'aquests camins tradicionals podem conèixer tant els que vivim aquí com els que venim de fora. Des del propi territori, les jornades també van comptar amb la intervenció d'Alberto Moragrega, CEO de Senda, una empresa pionera en turisme actiu a la comarca. El territori sí que té problemes com tota l'hostaleria al món rural, que és la falta de mà d'obra, etc. Però jo crec que té aquesta capacitat, el territori, aquesta resiliència, a adaptar-se una mica a totes les noves modes. Jo crec que la Matarranya té un turisme que és una indústria molt important, però sobretot sostenible, en el sentit que no hi ha grans empreses que fan hotels de més de 100-200 habitacions, sinó que són familiars, poques habitacions, i una mica crec que tenen aquesta capacitat d'adaptació que no tenen altres llocs. Amb iniciatives com Recavilant, Beseit reafirma la seva aposta per un model turístic més responsable, diversificat i desestacionalitzat, que posi en valor el paisatge i el patrimoni del Matarranya.